Bon dia, bonics i boniques! Soc Raül. Soc Sandra. I avui, un socarrat i una alcoiana ens hem unit per una bona causa. Salvar el mural literari de Muro. Aquest mural literari va ser pintat per Toni Espinac i representa diversos autors de la literatura catalana. Ara bé, en l'actualitat hi ha el perill de que el tomben. Per això hem decidit ensenyar-vos-lo i contar-vos algunes dades curioses d'alguns dels autors. Primerament tenim Ramon Llull, que va ser dels primers en gastar una llengua romànica com és el català per fer tractats sobre ciència, com ara el llibre L'arbre de la ciència que tenim així representat. D'altra banda, Ausiàs March ha sigut un dels poetes més musicats en la nostra literatura i, per exemple, tenim les versions de Veles de Vents, de Raimon, però també alguns grups de l'actualitat, com ara el Diluvi, han fet cançons en què hi ha referències directes a la seva obra, com per exemple en la cançó Tot amor falla. Sense cap esforç. També tenim Sor Isabel de Villena, que és l'única dona que apareix en aquest mural, i és important perquè va escriure La Vita Christi, i és l'única dona escriptora que coneixem del segle XV, i en la seva obra parla de la vida de Crist i sobretot de les dones que l'envolten, com ara Maria. Tots coneixereu què és el Tirant lo Blanc i qui és Joanan Martorell, però qui s'ha atrevit a llegir aquest llibre? Probablement vos fa gossera, perquè és molt llarg. Per això us donem l'alternativa perfecta, que és llegir-se la novel·la gràfica del Tirant lo Blanc, que és una adaptació de Maria Aurèlia Capmany, que és també una autora molt important en la nostra literatura. Carles Salvador destaca perquè va ser el poeta que va introduir l'avantguardisme en la poesia del País Valencià. I, per exemple, podem recomanar-vos poemaris com Vermell en to major. A més, destaca per la seva tasca com a professor perquè apostava per l'ensenyament en valencià als xiquets i feia cursos de llengua per adults. Enric Valor destaca per la recopilació de les rondalles a banda de la seva creació literària amb novel·les com L'ambició d'Aleix. Pel que fa a les rondalles, vos recomanem que visiteu la pàgina web o el canal de YouTube de la colla perquè podreu observar adaptacions animades d'aquestes rondalles amb el nom de Catacric Catacrac. Tots coneixereu Joan Fuster. Vos recomanem molt que aneu a Sueca i visiteu sa casa, que actualment és un museu. Vicent Andrés Estellés és un poeta també molt conegut per tots perquè els seus poemes han sigut musicats per molts grups de música, com ara Obrim pas en la cançó de la Flama, que comença amb els versos d'Estellers, o el Diluvi en Alacant, Bandera clara. També coneguem més versions dels seus poemes musicats, com per exemple Els amants d'Ovidi Montllor, que pertanyia al moviment de la nova cançó. En conclusió, com a estudiants de filologia catalana, ens apassiona aquest mural i creiem que és molt important la seva conservació. A més, proposem a altres ajuntaments la creació de més murals, com per exemple un de literatura en femení. Adeu! Què dius? Què et sembla que enderroquen aquest mural? Una puta mela!